Hola, bon dia, com estan? Nosaltres aquí portem un llibre que no sabríem com qualificar, la veritat. Els hi puc dir que va tenir el Premi Càlamo, de la llibreria Càlamo, i després, doncs, segons ens indiquen a la contraportada, doncs, ha estat un llibre molt elogiat, i que, bé, dic que va tenir molta anomenada. El entenado, que és el títol, significa, jo la veritat no coneixia aquesta paraula, la vaig buscar i el entenado seria com una mena d'afillat, ni fillastre ni adoptat, sinó d'aquell que tu afilles a algú encara que no porti ni el teu cognom, ni, sinó que el tens afillat a casa o tant. Aquest entenado, aquest personatge, doncs, en el decurs de la seva història, doncs, és afillat per diverses de diverses maneres, diguem-ho així. L'autor és Juan José Saer. És Juan José Saer, va néixer a l'Argentina l'any 1937, va morir a París l'any 2005. És filòsof de professió, bueno, va dir, va fer la carrera de filosofia i ha escrit assaig i novel·les. I la veritat és que nosaltres aquest és el primer llibre que llegim d'ell. I bé, l'editorial és Rayo Verde. Es va publicar la primera edició de l'any, no en aquesta de Rayo Verde, sinó que el llibre es va publicar l'any 1982 i en aquesta edició que els presentem avui, doncs és de l'any 2013, o sigui que té 7 anys, 8 anys, 8 anys té aquesta edició. Dient que no sabem per com qualificar-lo perquè al 100% no el podem defensar, només nosaltres. Però com és una opinió personal i totalment subjectiva, i després de dir-los que ha tingut molt premi i ha estat molt elogiat, doncs faria molt bé de contrastar el meu criteri, almenys que doncs, realment doncs, considerem que coincideixen, que vostès coincideixen amb el que jo doncs, puc dir o no puc dir. La seva situa en el decurs de la conquesta dels espanyols a Sud-amèrica, quan arriben allà i bé, més que una conquesta va ser un genocidi. Això ara ja penso que ningú ho nega. Aleshores, el narrador és un d'aquests, és un grumet, vull dir que puja en un vaixell, l'agafen en un vaixell, és orfe, l'agafen en un vaixell, va a les Amèriques i allà es troba amb una tribu que en el moment de desembarcar es troben amb una tribu que els mata tots i ell queda com a únic supervivent. Aquesta tribu, la filla, l'agafa, vull dir que el té allà durant 10 anys. I llavors ell passa unes vicissituds, després aquesta no són, la tribu no és mala gent, li donen menjar perquè pugui marxar de la volta de 10 anys, bueno, no els explicaré tot el llibre perquè potser vostès estan interessats, quan acabi de dir això, estan interessats a llegir-lo. I doncs ell és el narrador. Està escrit tot seguit, vull dir, no està tallat per capítols, perquè ell ens va explicant tota la seva història, però fa molta incidència en aquests 10 anys que passa amb aquests indis de Sud-amèrica, que no ens especifica si són asteques, inques o no. Senzillament són uns indis que viuen, diguem-ne, a la selva i, bé, el que passa que això està escrit com si fos ficció. La primera part, doncs, és ficció i la segona part, que també és molt interessant, però que és com un tractat d'antropologia, diguem-ne, perquè els indis fan aquelles coses determinades, perquè quins són els seus conceptes, que això està bé. Però clar, jo reconec que a mi les barreges m'agraden poc.
Això de la novel·la històrica no m'acaba mai d'agradar perquè penso que es posen uns diàlegs que vés a saber si eren aquells o no eren aquells i que agafen quatre coses històriques i llavors, vull dir, l'autor doncs les fa com una novel·la i aquí ha passat gairebé el mateix. Aquesta part més antropològica no ens ha desagradat perquè nosaltres doncs no coneixem tant la història dels indis a Sud-amèrica, el que sí sabem és que el que sí sabem és el que es va fer d'aquí allà, diguem-ne, eh? Però bueno, vull dir, nosaltres no tenim per què pensar que el que se'ns diuen aquí referent a la vull dir, a la relació dels indis amb el seu entorn, amb el seu ambient, amb el seu entorn més immediat. Però, per exemple, doncs no ens parla aquí en cap moment dintre d'aquest entorn, vull dir, no surten animals, vull dir, quan ells viuen enmig de la selva. Després hi ha un moment que ens diu que passen gana i dius, i quan tenen un riu al costat, quan ells, generalment les tribus o aquests col·lectius o que viuen ja sintetitzen amb el seu entorn i saben el que poden menjar i el que no poden menjar. Per tant, i tenen un riu al costat i la platja tampoc la tenen gaire lluny. Vull dir que, bueno, després hi ha un moment en què el personatge diu que sent compassió per aquests indis mentre està ell captiu en allà, però no està captiu però no li fan cap mal, vull dir que més aviat el tracten bé i tal. Després, hi ha per aquelles persones que siguin molt, molt sensibles, doncs hi ha canibalisme i després, a la primera part, l'autor, doncs, vull dir, no omet cap detall d'una que ja està bé, vull dir, a mi no em molesta, però en canvi hi ha altres coses que potser m'haguessin agradat o que penso que podien estar molt ben... aviam, ho explicaré d'una altra manera. Els indis tenen un ritual cada estiu que prenen una substància dels arbres que els fa, diguem-ne, no diré embogir, però sí desinhibir-se totalment, totalment. Vull dir, no es desinhibeixen en tots els sentits, sexualment, sobretot, vull dir, llavors acaba allò sent, diguem-ne, per entendre'ns, una orgia descomunal en la qual els nens que tenen 7 anys també intervenen, vull dir, intervenen, però no forçats, sinó que intervenen perquè és el que sempre han vist. Ho han vist des de que neixen, que durant aquest estiu, durant l'estiu, doncs passa això. Però aviam, si ho sabré explicar. Això podria ser molt bé formar part d'aquesta antropologia dels indis, que també forma part del canibalisme, sense que el canibalisme signifiqui que odien el contrari, que l'odien, que el volen matar. No, no, el que significa és que t'estimo tant que fins i tot et menjo. Ja ho sé que és una mica bèstia, però... és bèstia per la nostra mentalitat, però bueno, vull dir, també podem posar-ho en un altre context. I en aquí doncs, es pren moltes pàgines per explicar-nos-ho. Bueno, està bé, però llavors quan arriba realment, anys més tard, a la volta de 10 anys, arriba una altra barca d'aquestes que anaven allà a conquerir i a matar indis, doncs això ho sintetitza molt bé, ho sintetitza molt bé, però m'explica tota una història aquí que dius, aquí també haguessis pogut sintetitzar, però en canvi tota la part del genocidi que me la sintetitzes, que està molt ben sintetitzada, perquè nosaltres ja, en el nostre imaginari, ja veiem el que és, però que en canvi pensem que el genocidi va ser molt pitjor del que aquí se'ns mostra. No hi ha cap genocidi, no hi ha paraula que pugui descriure el que és un genocidi. No, encara, aviam, dir-ne tragèdia és quedar-se curt, un genocidi. Vull dir que... per altra banda, també, el que no... Aviam, el Juan José Saer escriu molt bé. Vull dir, té traça per escriure, no és que sigui un mal escriptor.
Què és el que passa? Que, esclar, aquí se suposa que és el segle XV o XVI, però ens parla un narrador com si un narrador amb paraules d'ara. I clar, això tu ho vas llegint i primer jo pensava, hi ha alguna cosa aquí que a mi no... Jo ja ho sé, que potser sóc una mica llepafils o com vulguin dir-li, però hi havia... I llavors dius, és que mai parlaria així. Un narrador d'aquell segle no parlaria així. Tampoc cal escriure un llibre com si es parlés al segle XVI, diguem-ne, perquè llavors el lector actual s'avorriria, almenys que fos un filòleg, s'avorriria. Però sí que podria, que es pot, diguem-ne, utilitzar uns girs que el lector, que confiar en el lector i en l'imaginari del lector, i portar-lo a una música que ressoni, diguem-ne. No, no, una mica en paraules, no diré arcaiques, però potser una mica més no arcaiques, tampoc en desús, sinó un tipus de paraules que ens ressonin en el nostre imaginari com d'una època pretèrita. Per altra banda, també pensem que li sobren com unes 25 pàgines. Ja ho sé, que sembla que no, que dius, bueno, tu salvaràs el llibre. El salvo, però perdonin, amb reticències, perquè un cop ens ha explicat tota aquesta part antropològica, que ens explica doncs una mica com sintetitzen els indis amb el seu entorn, perquè encara que quedin anegades les cases, doncs segueixen allà construint en el mateix lloc. O sigui, hi ha tota una part antropològica que ens l'explica globalment i que nosaltres ja copsem tot el que és el sentir de l'indi d'aquella època, que no sabem si era així, però bueno, anem a dir que ens ho creiem. Però és que llavors, per monaritzar, doncs aquell feia això, i això penso que ja no cal, perquè la idea global ja ens l'ha donada, ja ens l'ha transmès, i penso que li sobren 25 o 30 pàgines, 25, posem 25, però no ser tan taxatius. De tota manera, jo entenc que sigui un llibre que agradi, i que agradi molt, i que qui no estigui tan contaminat com jo d'escriptura, de que es miri, doncs és un llibre que realment entenc que hagi tingut un èxit, i que possiblement doncs els possibles lectors que puguin venir els continuo agradant i agradant molt. Però si algú, hi ha altres llibres que s'han dedicat directament al genocidi i que ens ho poden explicar molt bé i que potser no cal, no, miri, no vull ser més, no vull dir res més. Ja penso que té públic, vull dir que és un llibre que segurament, si algú que no estigui tan malalt de lletra com una servidora, doncs a lo millor segur que tindrà molta acceptació. Perquè és un bon escriptor, això sí que els ho puc dir, que vull dir que no és un mal escriptor, saber, eh? El que passa que penso, quan et fiques en un tema tan complicat com aquest, has de saber ben bé com ho has d'explicar i la manera com ho expliques. I llavors penso que ell, doncs, bueno, intenta dir-nos alguna cosa, ho fa, però a mi no m'acaba de ser rodó. Bé, res més, només dir-los que el llibre té 182 pàgines, per tant, encara que sembli molt gruixut, doncs no ho és, perquè el paper és una mica més gruixut que habitual. I res més, com sempre, doncs moltes gràcies per ser-hi, estiguin bons, siguin bonets, i a reveure.